El Museu de la Colònia Vidal va organitzar per aquest passat cap de setmana una visita teatralitzada per recrear com eren les festes de Nadal en una colònia tèxtil a principis del segle XX. La proposta, Nadal a Colònia, es va fer de la mà de l'equip del film Terra de Telers. Així doncs, els actors van representar, per exemple, com es feia cagar el tió, com era l'últim dia a l'escola, un àpat nadalenc amb torrons o la missa del gall. Fa 2 anys que es treballava en aquesta proposta, però es va acabar endarrerint per la crisi sanitària, segons explicava el director del muntatge, Joan Franc Xerançonet. La idea, apuntava, era transportar el públic cap a uns altres temps, fins a aquells Nadals perduts. I el que fem és fer realment un recorregut a la tarda nit de Nadal amb la família Sorribes i a través d'ells doncs, ens acompanyen i anem primer a recollir les nenes, no? Veure com han deixat les nenes i la monja a l'escola, doncs amb decoració de com es feien a l'època. Està tot s'ha fet artesanalment i s'ha reconstruït artesanalment. A partir d'aquí ens llegeixen unes poesies de Nadal i a partir d'aquí ja ens anem cap a, per exemple, ens anem cap al teatre, on estan assajant els Pastorets per al dia de Nadal, per l'endemà estrenar-lo, no? El senyor Esteve Camproví, que a més va ser el professor d'aquí de la colònia, amb el seu grup de teatre, no? de Pastorets. La proposta de Nadal a Colònia es desenvolupava per 6 espais diferents de la colònia tèxtil de Cal Vidal, a Porreig. El fil conductor de la història era la família Sorribes i el públic descobria com es vivia la tarda i la nit de Nadal en una colònia tèxtil de primers del segle XX. Així doncs, entre les escenes que es podien veure al muntatge, hi havia l'últim dia d'escola, una lectura de poesies de Nadal, un assaig dels Pastorets, l'àpat de Nadal amb el típic plat de bacallà amb arròs i escudella o la missa del gall. De la seva banda, el director del Museu de la Colònia Vidal explicava que l'objectiu de l'equipament era anar oferint propostes diferents per ensenyar el patrimoni que gestiona el museu. L'objectiu és d'anar fent diferents tipus de propostes per ensenyar el patrimoni que gestiona el museu i la colònia, perquè hi ha espais que normalment no es visiten i que amb aquesta visita s'hi pot entrar. I nosaltres fem unes visites continuades al llarg de l'any que sempre són bastant les mateixes, hi ha unes teatralitzades, unes guiades, però sempre intentem en alguns moments puntuals oferir propostes diferents perquè sigui un lloc on la gent hi pugui venir, això, que no que hagis vingut una vegada i ja està, sinó que sigui un espai on tu hi puguis venir recurrentment, un espai cultural que la gent pugui gaudir, els de les poblacions properes, que potser el museu ja se'l coneixen, etc., que un dia fem una cosa que diguin, doncs anem-hi perquè això que fan és diferent, etc., i una mica l'objectiu és aquest. La colònia Vidal és una de les colònies tèxtils que es van instal·lar al peu del Llobregat en l'últim terç del segle XIX i en els primers anys del segle XX per utilitzar la seva aigua com a font d'energia. Va ocupar el darrer espai que quedava lliure entre Navàs i Berga, la zona on es va crear la principal concentració de colònies d'Europa. El Museu de la Colònia Vidal va obrir portes el 1995 i proposa conèixer com era la vida i el treball en una colònia tèxtil del 1900.